em faria res. Abans encara m'anava a comprar una miqueta a les botigues, però ara fins i tot em vaig portar el menjar del súper. Oh, és que estic fatal. També venien les meves germanes i les meves amigues aquí a fer tertúlies, però res, ara no tinc ganes de res, de res. I he tancat la porta tot. Ai, com penso, els viatges que havia fet jo de jove, amb la meva amiga Lluïsa, que era meravellosa, una amiga per tota la vida, i l'he perduda de vista. No sé on para, estic trista. Des que no la tinc és que estic molt trista i no sé què fer ja. Res, ja anar-me'n a l'altre barri aviat. Com estaré millor. Ai, sí. Les seves amigues i veïnes, l'Ascensión i la Montse, no resignen a perdre-la. Fa massa temps que no comparteixen rialles, converses ni berenars. Avui han decidit presentar-se a casa seva, encara que potser la Marta no la rebi precisament amb els braços oberts. Hola, Marta. Mira, vienen a mi mente los recuerdos de los compañeros del ayer, donde fuimos todos tan felices, hablando del futuro y por hacer, pero encadenados en la vida pudimos conocer la realidad. A veces nos veíamos de nuevo, volviendo con nostalgia a recordar qué tiempo tan feliz que nunca olvidaré. La canción alegre del ayer, con nuestra juventud, llenos de ilusión, tuvimos días de Estem ansioses de que te ponga bien, que Trobo bé. Mira, és que vosaltres us convideu. No, quan us sembla com que us vaig deixar una clau, entreu com voleu. I no pot ser que canviaré el pany. ¡Qué cara dura tiene! Apa, adéu. La Montse i l'Ascensión van a parlar amb les germanes de la Marta, la Montse i la Rosa, per veure com poden ajudar la Marta a sortir de casa. Ara són al nou bar del barri, La Salsa, on la rep la propietària. És igual, una cosa boníssima. Després tenim mojitos. Després tenim rom amb Coca-Cola o amb el que sigui. I bé, podem fer combinats. Què us sembla? Un daiquiri. Un daiquiri. I vostè? Hi ha una Coca-Cola ben fresqueta. I la podem barrejar una miqueta perquè no estigui tan trista. Escolta, Hi ha un cubata, però ben carregat. Perquè m'agrada a mi. la cosa carregada. Ah, sí. Bueno, yo quiero un tranquilizante, porque estoy tan nerviosa, pero aparte de que sea un tranquilizante, buscar también alguna cosita que me... Una cosa que també ens cal. Claro. Molt bé. Vinga. Doncs ara ve. Què? Nada, hija, ya se va a Marta, Ens us ha passat, amor. hemos ido a ver a la Marta, hija, y digo, ¿y nos hace afuera? Sí. Vosaltres de fora? Sí. A les dues, sí senyora. Íbamos con nuestro pastel y todo para que ella se pusiera contenta y mira, nos ha hecho afuera. Té una Però que mala cara dura, llet, una mala llet. Sí, està depressiva. No està bé. No se sap. Bueno, però
però som amigues, els tinc, els tinc que tractar així. Mira que nosaltres ja l'hem convidat a casa. Com que en festes no vol venir mai. La tenim que animar, la tenim que animar. I quan ve, només parla d'uns viatges que havia fet amb una seva amiga Lluïsa, que no sabem on té, que l'estem buscant i no la trobem. Igual està per allà a Tanzània, igual viu en algun temple budista, sense wifi, i per això no la trobem. Nosaltres ens hem d'internet. De encontrar a esta tal Luisa. No l'hem trobada. Vostè volia una cola amb rom, oi? Oh, és boníssima! I el tranquil·litzant? Sí, ¿qué las pusas después? Uai, ja t'enteraràs. Ja lo notaràs, ja lo Tiene un notaràs. color, tiene un color especial. I vostè? Muy bien, muy bien. Molt bé. Bueno. Aviam, jo fa poc que he arribat al barri. Ah, sí? Sí, i he obert aquest restaurant La Salsa. Perquè jo he estat molts anys a Cuba. ¡Anda! A Cuba. I em vaig casar amb un cubano. Però la història es va acabar. Bueno, con todo. I he tornat al barri. ¿Y el cubano dónde lo has dejado? Allí! Que vaya remenant Clara, ja, aquí. I ara, doncs, això mateix, he obert ara Molt bé. el bar de salsa Molt bé. i aquí estic. Muy bien. Bueno, fins ara. Molt bé, dona. Adéu. Tot sembla impossible, de vegades fa aparèixer la persona adequada en el moment exacte. En Jaume, algú que ha escoltat la conversa, creu que encara hi ha una manera de retornar la il·lusió a la Marta. A veure. Que us guard, senyores! ¿Quién eres tú? Qui soc? Jo sóc un actor. Ah, sí. Soc representant d'actors i actrius. Caramba, Com que he tu. sentit la vostra conversa, jo crec que us puc ajudar. Ah, sí. Vale. ¿Cómo no me puedes ayudar? Home, a buscar un artista que faci de Lluïsa. No ens heu parlat d'això. Mireu, jo us puc representar un artista i creu que ho farà molt bé, perquè ho sap fer-ho. Mireu, al despatx tinc un moment. Escolta. Mireu, No, jo tampoc. aquí teniu una targeta, em podeu telefonar, com vulgueu. Molt bé. Ja decidireu. parlarem. Això sí, Ja parlarem. us tinc a dir que... Ja ens ho pensarem. Vale, jo us tinc a dir una cosa, que l'artista que sempre fa teatre, doncs cobra bastant, perquè és molt bona. No, ja us ho dic ara, tranquil, ja en parlarem. Aquestes senyores no poden pagar res. No, ja, vale. Som molt bones amigues, Sí. no havien de pagar res. Perquè sempre han ajudat a la meva germana. Vale. Però qui hem de pagar som nosaltres. Ah, que no, som vale. germanes. No, Però tampoc som milionàries. no, i tant, I no volem pagar res. No voleu pagar res, home. No. Quines Pagarem que diràs? és raonable. Bueno, ja ho mirarem. Em telefoneu i després en parlarem, vale? Espera't un moment. Espera, un moment. Digues. Un moment. Ah, digues. Què passa? Home, t'encén a la Lluïsa, si no, com la vols trobar? Molt bé. Ah, sí. Què? Molt bé. Sí? Mira, l'artista que dic s'hi sembla molt amb ella. Val. Doncs pot ser que sigui una cosa bona. Bueno, Podem arreglar-ho. Molt bé? en parlarem. Moltes gràcies a tots, Ole, ja tiene la Hola, què tal? Buenísimo. Buenísimo, buenísimo. Cargadet, està bo. Està boneta. Sí, que està bo, sí. Mira, us porto uns puros que vaig portar. Oh, ja. Vaig portar de Cuba.
Aquest et anirà bé? M'agrada prim, gruixut. No serà dels que exploten. Tindràs una sorpresa. Ai, que no regalin algú. A mi no m'agrada, perquè jo no fumo, però me'l guardaré de record. Molt bé. Gràcies. I vostè com li agraden els puros? Grossos. Aquest. Canta. Hombre. Ella se lleva los grosos y a mí me dejan los petiscos. Pues vaya, anda. Molt bé. Recullo això. Sí. Vale, Molt bé, gràcies. M'alegro que us hagi agradat En Jaume està actuant amb l'Anna fent Don Juan Tenorio. Ai, madre. I un cop acabada la funció, proposa a l'Anna fer-se passar per la Lluïsa, l'amiga de la Marta. Entre ells dos hi ha alguna cosa més que una relació professional. Por Dios, don Juan, no me mires con esta expresión que se sofoca hasta el balcón y se me sube la presión. Don Inés, no ocupas mi condición. Siempre fui maestro en seducción. Don Pero contigo he perdido la razón. Don Juan, que las pelotas se te van. Que se vayan, ya volverán, ya volverán. Te quiero con afán. Con afán. Escolta una cosa. Jo tinc aquest paper, però no tinc més feina. Bueno, A veure si busques mira, feina. t'ho ofereixo, que ho estava mirant, t'ho ofereixo una proposició molt bona. A veure, digue'm. Representar amb un artista, Ah, que és molt bona. I crec que tu ets l'artista ideal per fer-ho. molt bé, molt bé. Jo Pues crec sí. que així la gent estarà molt contents. Molt Malament, mira, aquí tens tota la informació i ens ho estudiem i en parlarem. Doncs molt bé, Vale? d'acord. D'acord, doncs. Fins a la pròxima. Bueno, Digues. i això què? Bueno, tu cobres 300 euros. Tu la teva feina sempre són 300 euros. Però és molt com... Bueno, escolta'm. Com que aquesta cosa és una mica especial, em cobraràs 600. Què et sembla? Bueno, Bueno, ja parlarem. Mira, Digue'm. anem a prendre un cafè a casa meva Sí? i lo que surja. Vale, Demi. Ha arribat el gran dia. Les germanes, la Rosa i la Montse, entren a casa de la Marta amb una sorpresa. L'Anna, que es fa passar per la seva amiga Lluïsa. Hola, Lluïsa, què tal? Està aquí? Home, que venim a veure. Escolta, a veure, què passa? Una sorpresa. Sí? Mira que l'hem buscat per tot arreu. Per tot arreu. I l'hem trobada. La Lluïsa. Lluïsa, Lluïsa. Ai, Quants anys pensant en tu, només a veure si et trobaria. igual que jo. Oh, quina Mira qui he il·lusió, pensat. reina. Molt bé. I com estàs? Home, ara d'aquest moment ja m'estic animant. Molt bé, doncs això és important. Bé, oh. Però jo t'has de dir una cosa. Què? Tinc problemes de memòria. Ai, de Tinc collons. laguna, sí. Jo també. També? L'edat, Bueno. nena, l'edat no perdona. Molt bé. Doncs mira, jo et proposo una cosa. Quina? Ara que ens hem retrobat, podem anar al bar cubà amb les mira. teves germanes i les amigues per celebrar-ho. Molt bé, ja estic a punt, mira. Doncs ja vinga, està, molt bé. som-hi! Vale. Ha arribat el moment de la celebració. Han passat 15 dies i totes celebren el retrobament al bar La Salsa. Les veïnes, l'Ascensión i la Montse, les tres germanes, la Marta, la Rosa i la Montse, i com no, l'Anna fent-se passar per la Lluïsa. D'amagat també hi ha en Jaume, però
Els records del passat poden ser traïdors. Un petit detall podria fer trontollar tota la mentida. Però l'escena... Que bé! Ai, dic més. Jo també. Recordo la nostra joventut i sobretot els nostres viatges. Oh, i tant, oh, i I el tant. que més recordo és el viatge que vam fer a la Índia. Sí. Que ens van tituar mitja flor de lotus. Sí? Sí, recordo, mira-te-la. Ai, sí que és maca. A veure. És la teva. Jo no la tinc. Vaig tindre un accident de moto i se'm va cremar el braç. Pero yo, en un accidente con moto, no se me lleva la flor, se me lleva el brazo. ¡Calla! El brazo serà. Calla. Bueno, Molt bé. Salut a tots. Anda, per fer-se retrobar. salut i força per tots. Ha sigut preciós. Bueno, a veure si ens cantes una mica, nena. Ah, sí? Perquè ens sap tant de cantar. Canta algo. Va, Ascensión, canta. Canta. Un poco, sí. Canta. Cantaràs, a veure. Ahora canto, espérate. Venga a correr, a correr, a correr. Es verdad, que me meten prisa. Nunca podré olvidarte, mi corazón no lo tengo aquí. Algo me está esperando, me está guardando que vuelva allí. Cuando salí de Cuba, dejé mi vida, dejé mi amor. Cuando salí de Cuba, dejé entregado mi corazón. Aquí va, se sube el caballo de las Late y sigue latiendo porque mi tierra la tengo allí. Pero llegará el día que con mi mano lo harás aquí. Cuando salí de Cuba, dejé mi vida, dejé mi amor. Cuando salí de Cuba, dejé enterrado mi corazón. Una fuerte tormenta está azotando sin descansar, pero el sol de sus hijos y con su mano la calmará. Cuando salí de Cuba, dejé mi vida, dejé mi amor. Cuando salí de Cuba, dejé enterrado mi corazón. S'han
sembla que la gent està contenta i marxen ballant. No tothom viu aquesta història de la mateixa manera. L'Anna, que interpreta la falsa Lluïsa, comença a sentir que ha anat massa lluny. La consciència pesa i cal decidir si continuar a posar punt final a la farsa. Quan tothom ha marxat, l'Anna parla amb en Jaume. Jaume, vull parlar amb tu. Ah, sí? Digue. Jo no vaig fer aquell paper. Què dius ara? No. No, home, no. Tu la tens a fer aquella perquè és molt bona. I tu ets una bona artista. Però la Marta no es mereix això. Bueno, No es mereix que la mentida té les cames curtes. Bueno, escolta, ja ho arreglarem. Mira, ja ho veig, això ja ho veig. A veure, Et pagaré més, perquè veus que... com es pot. Mira, quan? jo et donaré 800 euros, no 600, 800. Home, podies arribar als 1.000. Ja, ja pues. Sempre estem igual. Sempre estàs plorant. Home, per l'amor de Déu, ja està bé, però vaja, és igual. Mira, ni 1.000, ni 800, 900. Molt bé, Molt d'acord. bé. Bé, vinga, ara anem a casa una altra vegada, que te faré un cafè ben bo. Vale! Aleluia! Passat uns quants dies i ens trobem a casa de la Marta. L'Ascensión i la Montse expliquen a l'Anna totes les coses meravelloses que ha fet la Marta abans d'entrar en depressió. L'Anna, pobra, no sap quina cara posar-hi, perquè ella no pot ni vol dir la veritat. Ai, Marta. No pares. Tu no veus com ben posat? Està ben posat. És que ara tinc ganes de fer coses. Molt bé, estàs animada. Ja, Estàs tot això. animada. Això és el que jo. Que sí, em trobo bé. La Marta es muy... ¿Qué? colabora en muchas cosas. Sí. Què dieu? No, sí. Expliqueu-m'ho, perquè jo no ho sé. No, que la Marta es muy buena persona. Sí. Porque mira lo que me ha pasado. A ver, ¿qué te pasó? Mi hijo encontraba trabajo. Sí. Entonces yo me puse en contacto con la Marta Muy y bien. hice un currículo que, escucha, le llovían los trabajos. Sí. Mira que buena. Abans d'escriure és el meu. Escriure, sí. Jo teniu a tu et vaig fer alguna feina, et vaig fer alguna cosa, Ja. no ho sé. A mi... Hombre, em sembla que et vaig buscar nòvio. Et vaig buscar nòvio. Sí, però no te vaig dir que sigués jove, que no sigués vella. Perquè de vella ja som jo, però jo vull jove. Que sí, Em semblava que t'hauries jugat bé. No, jo sobretot que me'l vaig mirar. Es que ella tiene que ser... Sí, senyor. Tiene que ser Bueno, un machote. molt bé, Marta, jo estic molt contenta d'haver-te conegut. I de veritat, d'acord, t'ho dic d'acord. I ara voldria fer una reunió al bar La Salsa. Ai, sí. Ens trobem al despatx d'en Jaume. Tota aquesta representació té un cost. Les germanes, la Rosa i la Montse, han fet molts esforços econòmics per ajudar la Marta i han arribat el moment de parlar de diners. Quan els hi costarà tot això? Què passa, jovent? Com anem? Malament. Malament? Per què malament? No, home, no, tot va bé, vull dir... Gens va bé. Gens bé? No, home, no. Val molts diners. Allò que vas parlar, res. Com no? No farem res. Pagat Sant Pere Cant, home, no patiu. Escolta, t'han pagat 12.000 euros, Encara ja queda 1.000, Què passa? Sí, res. Falten els 1.000 euros. Sí. I aquests 1.000 euros els podeu pagar amb 3 Sí, mesos. home, què més, res. Ens has arruïnat, que estem arruïnades. No, home, no esteu Sí, arruïnades. Feu veure que sou arruïnades, però sou milionàries. Sí, milionàries. A més, què? els estalvis que no estan dins tot això, quan pagar. I ara resulta que encara 1.000 euros. No, Falten 1.000 euros. No, falten 1.000 euros. Escolta, he vist pensar que l'Anna, No, lo paga l'artista,
Aquests 1.000 euros ja no els volem pagar. No, No es vol pagar aquests no, reals. perquè hem pagat tots a 1.000, per 1.000 més no, ni boja. Home, però, No, res. una cosa, perquè escolta, l'artista, la que fa d'artista vol treballar i ho fa molt bé, i a més cobra molt. Després també els gastos del teatre, Sí. l'Ajuntament, Molt rotllo, fan molt pagar. rotllo. Sí, molt. Bueno, Vostè ni romanços, home, no. negocis, però nosaltres no estem d'acord. No estem d'acord. I per tant, Bueno, ja en No parlarem. farem res. Mireu, aquests 1.000 ja en parlarem. No parlarem res. Vale, d'acord, doncs. Ja en parlarem d'aquí 3 o 4 dies. Una mica més, una mica més. Una setmana. O dues. Dues. Enrotllarem. Va, 2 setmanes. Vale. D'acord. D'acord, Al adéu. bar de la salsa, l'Anna ha reunit a tothom perquè ha de donar una notícia important que ningú s'imagina. Ha arribat l'hora que totes les màscares caiguin. Al bar de la salsa, L'Anna ens ha de dir una cosa. Vale, muy bien. Bueno, jo tinc algo molt important que dir-vos. A veure. I us he reunit aquí perquè la veritat em sap molt greu el que us haig de dir. Però és que me'n vaig a Roma. A veure, papa. No, us deixo. I em sap molt greu perquè la meva germana s'ha donat compte que jo tinc lagunes de memòria i no vol que em quedi aquí. Se'm volen portar allà a Roma. I jo ho sento molt, perquè ara he trobat a la Marta i us he trobat a vosaltres i us sentiré molt no poder estar juntes. Però és la vida. tornaràs, no? Algun dia, no? Pues igual sí. Clar, Igual sí. perquè tenemos también... Bé, però bé, abans de brindar vull dir una cosa, que jo t'agraeixo molt que t'hagin trobat, perquè a mi m'has fet sortir d'aquell pou que estava. I jo molt contenta. fatal. I jo molt contenta. Ara, també haig de dir una altra cosa, Digue'm. que jo des del primer moment ja vaig entendre que tu feies una farsa, m'enganyaves. De veritat? Sabeu per què? Perquè, clar, quan jo vaig parlar de que havíem anat a la Índia i que ens havíem fet un tatuatge, li vaig ensenyar el tatuatge, i li vaig dir, ensenya'm el teu. I ella no en tenia. No ho tenia. No en tenia, però sabeu per què em va enredar? Per què? Perquè la meva amiga se'l va fer el turmell. Però bé, és igual, quedem amigues perquè ets bona persona. Igualment. I m'has ajudat moltíssim. Doncs el moment és important. Que t'hagi ajudat, és el més important. Exacte. Doncs Ja mira, està. brindem. Tota la culpa és aquell. Brindem. Ens va robar! Ets un lladre, ets un lladre. Si a mi només m'has pagat 300 euros. 300 euros només. 300 euros m'has pagat. Eres un traïdor. Demà cobraràs uns 900. Però quan, si no paguen elles? Demà, no pateixis. Demà, si elles no poden Perquè hem pagar. pagat prou. Hem pagat prou. Però ara vull estar sola perquè m'haig d'aclarir una mica els pensaments. Passant tantes coses que ara no sé com van. Doncs et deixem, vale, molt bé. la Marta fa fora a tothom del bar. Quan la veritat surt a la llum, encara queda una última sorpresa. Hi ha amistats que ni els anys, ni la distància, ni els silencis poden trencar. I potser avui la Marta descobrirà que alguns retrobaments són ben reals.
Sí, i tu? I què? Com estàs? Te'n recordes del Perú? Te'n recordes del Perú? Sí, el Perú. Sí, que vam anar a buscar el tren, se'ns va escapar i tu vas caure. Però com ho saps, tu, això? Oh, i també de Tanzània. Te'n recordes de Tanzània? Sí, l'elefant. L'elefant aquell que et va Ai, esperar, mare. pobre de Però nosaltres. si ets la Lluïsa. Sí, sóc la Lluïsa. Reina meva. Fa molts anys que vaig anar a viure a Cuba. I em vaig casar amb un cubà. I jo t'escrivia. Jo també. Sí, però és que jo també em vaig casar i vaig canviar d'adreça. Ja. Clar, era impossible que ens poguéssim Ja. comunicar. Ja. Quina ràbia, tu. Ja, però bueno, ja ens hem trobat. I tant. I la flor de lotus, Home, què? jo Ja la me'n tens? recordo i tant. Aquí, i tu, el turmell. Jo, turment, mira. Ets tu, Lluïsa. Bé. Ets tu. Sí, que Reina, soc jo. quina sort trobar-te. Mira, jo, com que m'agrada tant escriure, vaig treure un sonet que m'agrada molt, ja fa temps que el tinc, i des que et vaig trobar que te'l vull dir. Però ara ets tu. Sí, sóc jo. Mira, No, que va. és un sonet que diu: un sonet per tu que em fas més clar, tant el dolor fecund com l'alegria. Un sonet amb els mots de cada dia, amb els mots de conèixer i estimar. Discretament l'escric i vull pensar que el rebràs amb discreta melangia, com si es tractés d'alguna melodia que sempre és agradable recordar. Un sonet per tu, només això, però amb aquell toc lleu de fantasia que fa que els versos siguin de debò. Un sonet per tu, que m'ha permès de dir-te clarament el que volia. Més enllà de tenir-te no hi ha res, Lluïsa. Molt bé, Marta. Moltes gràcies per venir l'any que ve més. Esperem que en el teatre.